Molins de Rei ja té nou espai pel Museu Municipal, Can Ametller. L'alcalde ha inaugurat aquest espai en un acte molt concorregut enmig d'una plaça plena de gom a gom. Queda inaugurat el Museu Municipal de Molins de Rei. Moltes gràcies. L'esdeveniment ha començat amb una representació a càrrec del grup de teatre local Impuls, que ha mostrat una sèrie de personatges de la vila en forma de narració. Quan la seva mare li ha pres i li ha donat el papà. Entre aquests personatges hi havia pintors, treballadors de les fàbriques, agricultors i tota mena de personalitats. Després dels parlaments, els assistents han pogut visitar el museu per primera vegada, en grups reduïts d'unes 20 persones. Com que la cita ha coincidit amb el Dia Internacional dels Museus i la Nit dels Museus, els visitants ho han pogut gaudir més hores de les habituals, amb coca i cava inclosos. Moltes de les autoritats han destacat la importància de comptar amb un nou espai pel Museu de la Vila. Aquí dintre hi trobareu la història narrada de Molins de Rei, al final, des de la prehistòria fins avui dia. Són peces singulars i obres d'art que ens expliquen com era la nostra vila abans i ens ajuden a entendre-la i sobretot perquè puguem construir un Molins millor després cap al futur, entenent com era el nostre passat, com ens han portat fins aquí la història i com fer-lo avançar a partir d'ara. Penseu que no tots els pobles d'aquest país nostre tenen un museu. Tenir un museu és més important del que a vegades sembla, perquè en el museu hi guardem a dins peces, objectes i papers i en general tot el que s'hi guarda, que en certa manera és el que ens identifica com a poble. Molts pobles s'assemblen, però no n'hi ha cap d'igual, com cada persona. Amb aquestes noves instal·lacions, Molins posa al dia un equipament cultural singular en un edifici singular que encapçala la llista dels nous becils als béns culturals d'interès local que l'Ajuntament va aprovar ara fa un any i mig. Aquí també hi ha la vida d'aquelles persones que van lluitar perquè Molins de Rei, la qualitat de vida de la gent de Molins de Rei o les llibertats de la gent de Molins de Rei fossin millor. També s'explica la vida del que van patir per fer-ho, fins i tot en molts casos de la repressió que van patir per fer-ho. Però també expliquen la vida de que després es van aixecar i van seguir lluitant i van seguir vivint perquè tiréssim endavant. El Museu Municipal de Molins de Rei compta amb una col·lecció molt àmplia. En el nou espai de Can Ametller s'hi podran veure dues exposicions ben diferents. Una primera de vessant més artística amb obres cedides pel MNAC, la Fundació Folch i Torres i d'altres col·leccions. Sobretot està centrada en la figura de Miquel Carbonell, com també la de Josep Maria Madurell i Joan Amat. D'altra banda, recull l'exposició Molins de Rei, Cruïlla de Camins, amb tot d'objectes que mostren la varietat de cultures que s'han trobat a Molins de Rei gràcies a la presència del riu Llobregat. Una de les singularitats del Museu Municipal de Molins de Rei és que recull moltes obres que han estat donades o recopilades pels mateixos vilatans. Així doncs, és un museu que s'ha pogut fer gràcies al treball de recuperació del patrimoni dels mateixos ciutadans. En aquest sentit, el nostre museu és molt singular. Doncs es va crear per un grup de persones sensibles amb el patrimoni i la cultura. El va fer créixer persones que van donar objectes estimats i de valor familiar perquè la història particular pogués esdevenir en col·lectiva. El director del MNAC, el bon amic Pepe Serra, diu que entrar en un museu és un mecanisme de construcció de comunitat. Això també ho deia el president de l'Associació d'Amics del Museu. Per tant, els museus no serien el que són, sense la cooperació de la societat, sense la cooperació de tots vosaltres, de tots vostès. Una altra figura que no s'ha volgut perdre de la inauguració ha estat Ramon Folch i Camarasa, fill de Josep Maria Folch i Torres, que ha cedit alguns dels quadres que apareixen a l'exposició. Estic molt content de que hagi trobat lloc el director per aquests dos quadres amb el retrat dels que són o eren el meu avi i la meva àvia. Ara aquest espai s'afegeix al Museu del carrer Marià Fortuny, les sales visitables del Palau de Requesens i l'exposició de la Federació Obrera.